Nosaltres aquí a l'àrea administrativa del taulell és el primer nexe entre el pacient i tot el que és el servei de l'àrea d'extracció, i llavors és molt important sempre fer bé aquesta primera passa per tal de que tot sigui coordinat i amb la millor, i fer-lo de manera més professional possible. Quan un pacient arriba aquí a extraccions, el primer que fem és sempre confirmar els noms i cognoms per tal de detectar aquest pacient i que sigui el correcte. Sempre que venen ja amb la targeta sanitària o si no qualsevol identificació, ja podem detectar el pacient i li derivem al box que li surt a la pantalla per tal de que pugui passar a fer-se l'extracció. Més o menys a extraccions hi ha una mitja diària d'uns 400 pacients, i llavors aquí el que tractem a fer, a part de fer les extraccions de sang, també fem una recollida de mostres al taulell, que també amb la identificació necessària, que en aquest cas és la targeta sanitària, doncs nosaltres recollim el que són totes les mostres, ja també sigui d'orina, de femta o del tipus de mostra que li sol·licitin al pacient des del servei sempre.